Despertant estas tres cors, València viu. En la senda de les flors i a veure estiu. Bon dia, desperta, Andreu! Bon dia! Que avui és el teu aniversari! Aniversari feliç, aniversari feliç, feliç aniversari, Andreu! Feliç aniversari per a tu! Andreu, falleret, que, a veure, era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! No, quasi 2 más. Que si d'això, que si faller, que si comunionero, que... Ui, quantes coses enguany. Espatllet poquet a poquet. Perquè avui és el teu dia. Mua! Moltes felicitats!